Per això ara saludem l'autor del llibre, és Antoni Batista, com hem dit. Bon dia. Hola, bon dia. Gràcies per acompanyar-nos avui en directe a Canal 21. Gràcies a vostès. Per què un llibre sobre Otegi? Perquè és un gran desconegut, perquè la imatge que es té de Otegi normalment és de mitjans hostils a l'esquerra avançada i a Otegi. Fa una setmana la vicepresidenta del govern espanyol deia «Este señor es un terrorista, está donde tiene que estar, que es en la cárcel». Aleshores, això no és l'Otegi que jo he conegut, no és l'Otegi que ha fet la pau, és un altre Otegi. Llavors jo faig un llibre per presentar el que jo penso que és l'autèntic Otegi. Otegi era terrorista, era membre d'ETA, especialitzats en segrestos, no? Era un membre d'ETA fa moltíssims anys, a l'època de la transició. A primers dels 80. A primers dels 80 i sí, bueno, jo acabo la transició en el cop d'estat, per dir-ho d'alguna manera, entenc el de procés, el 23F, vull dir. Aleshores, ell no és que fos expert, és que el seu comando es dedicava a això i en vistes amb el temps diria que per fortuna, perquè no té delictes de sang, que si hagués tingut delictes de sang hauria estat complicat fer política democràtica, encara que hagués pagat en presó el delicte de sang, jo diria que pesa tota la vida i ell no en té. El llibre explica, crec que molt bé, el moment en què Otegi deixa de pensar que la lluita armada és una opció i el seu pas a la política, no? Que és d'alguna manera el que es reclamava sempre, que ETA deixés de matar i que fes política des de les institucions. Ell arriba a la conclusió que la violència no porta a la independència, que la violència els porta a la presó, a llargues condemnes i a vegades a mals tractes a comissaria. És a dir, la violència és un llaç que perjudica l'ideal. Jo ho sintetitzo amb una frase: més violència, menys independència. Otegi té la clarividència que això és així, però a més Otegi és un home que és molt ètic. Llavors ell considera la pau com des de molt aviat, des de quan acaba, jo diria, quan deixa ETA político-militar, ja comença a pensar que la pau és un valor ètic en ella mateixa. Ell és un home que és filòsof, coneix la filosofia de les religions, és la seva passió els primers cristians, els manuscrits del Mar Mort, i ell valora l'ètica, evidentment, com un element tàctic i estratègic, i ell mateix ho diu, sense la pau com a tàctica per anar a la independència, probablement ell no ho havia convençut, ni a ETA ni a l'esquerra avançada. Però ell, per la seva interioritat, reivindica aquesta pau gandiana. Ell diu que ell tenia un pòster del Che Guevara i posa al costat el pòster del Gandhi. O sigui, la pau com a valor ètic en ella mateixa. Jo intento explicar aquest Otegi que queda fora del focus. També explica que Otegi arriba a ser líder de l'esquerra abertzale gairebé com per una carambola, no? Una mica sí, a vegades sense els factors aquests de sort les coses no s'esdevindrien. Ell és un home desconegut per l'esquerra abertzale com a polític, ell és un home que havia estat a ETA, fa uns anys a presó i és un perfecte desconegut. Llavors, quan entra a la política li donen un lloc en les llistes electorals per Guipúscoa, que el posen allò que es diu, per no sortir. De relleno, què diria? Per no sortir, sí. Llavors acaba sortint perquè treuen molt més escons dels que es pensaven i, a més, un dels escons és una noia que entra a la presó precisament per ser d'ETA. Llavors ell puja i entra al Parlament i a partir d'aquesta, diguem-ne, suma o concatenació de casualitats, doncs ell entra al Parlament i comença a demostrar la seva capacitat de comunicació, la seva capacitat política i la seva capacitat estratègica. Ell és un seductor, a més, ho dic en el sentit no don joanístic de la paraula, sinó que és un home que fascina la gent que el coneix independentment de que pensin com ell. Ell transcendeix a la seva pròpia bombolla, va més enllà. Otegi, La força de la pau és un llibre, crec, crític amb l'Estat, molt crític també amb ETA, amb la banda terrorista, però poc crític potser amb Otegi. Amb això no vull dir que sigui un pamflet, però podria ser una miqueta més crític amb les coses que Otegi ha deixat de fer per aconseguir una pau més ferma? Miri, és tan difícil, tan immensament difícil
portar el transatlàntic d'ETA i de l'esquerra abertzale a la pau, que jo honestament crec que no havia de criticar res. I no soc procliu a buscar més, a ser hipercrític jo, pel meu tarannà, o sigui, jo crec que critico el que s'ha de criticar. En aquest sentit, jo crec que el que ha fet l'Arnau Otegi és tan potent que no m'atreveixo a criticar-lo i tampoc seria just, perquè si la pau no és més ferma, una part l'hem d'adjudicar, sens dubte, a l'esquerra abertzale, però també una part l'hem d'adjudicar al govern del Partit Popular, perquè el govern del Partit Popular es pot dir clarament que no està fent absolutament res per la pau. Hi ha la desmilitarització, el desarmament, hi ha una sèrie de mediadors internacionals amb diplomàtics nord-americans, com intento explicar al llibre, i anglesos i sud-africans que tenen el desarmament a punt de fer-se i que l'estat espanyol no només no fa res, sinó que quan venen els mediadors internacionals a l'aeroport de Barajas els porta l'Audiència Nacional, que ells no entenen res, diuen, home, venim a fer la pau i ens porten a declarar en un tribunal. En el llibre també, en algun moment, es deixa entreveure que dins d'ETA hi ha infiltrats de serveis secrets que també d'alguna manera han boicotejat l'assoliment de la pau, no? És a dir, que interessa mantenir una miqueta la flama d'ETA viva per frenar l'independentisme al País Basc? Hi ha una frase que cito en el llibre que és de Barzallos, que no és pas sospitós de terrorisme, que ell anomena això la teoria de l'úlcera sangrant. Ell diu que els estats, no només l'estat espanyol, els estats, la potència d'un estat, és capaç de suportar una cota de violència mínima, però són poc capaços de suportar revolucions democràtiques. És a dir, mentre ETA contaminava l'independentisme, l'estigmatitzava i el criminalitzava, la lluita tenia uns costos, però l'independentisme era una idea criminal. En el moment en què l'independentisme entra a la via democràtica i de les urnes, s'ha de combatre els vots, i amb vots no sempre es guanya. Estem veient a Catalunya que el que no guanyen amb vots ho porten als tribunals, començant per l'Estatut de 2006, referendat pel 98% del Parlament, aprovat amb referèndum legal, i resulta que el recorren al Tribunal Constitucional. I guanyen. Otegi està a la presó ara mateix acusat d'intentar reconstruir ETA. En teoria ha de sortir de la presó a l'abril, no? A l'abril de l'any que ve. Finals de març. S'ha d'esperar, per tant, un retorn d'Otegi a la vida política del País Basc? Otegi és un actiu polític importantíssim de l'esquerra abertzale. Jo crec que com a actiu polític Otegi és, per això he fet el llibre també, perquè és, diguem-ne, l'independentista d'esquerres basc amb més trajectòria històrica. Per tant, evidentment, Otegi estava a la política. El que no sé és quan podrà presentar-se a unes eleccions, perquè la condemna el té inhabilitat fins a l'any 2022. Si el PP continua governant, no crec que li aixequin la inhabilitació per la pressió que poden fer en uns tribunals, que està claríssimament que en les altes instàncies, no dic jo, en les primeres instàncies i els tribunals als quals anem els ciutadans normals, però a les altes instàncies de la judicatura política el PP la controla. Per tant, si el PP guanya, crec que Otegi seguirà inhabilitat, desgraciadament. Si no, el que jo crec és que quan Otegi pugui presentar-se a unes eleccions, que no sé quan, té possibilitats de ser ben d'acabi. En algun moment el llibre el compara amb Nelson Mandela, per ser una persona que també ha estat a la presó, que ha patit maltractaments durant la seva... I que ha practicat la lluita armada. Que havia practicat la lluita armada, evidentment, i que finalment arriba, que també li agrada molt l'esport, i que finalment arriba a la presidència del país. Efectivament, sabem gràcies al llibre del John Carlin i a la pel·lícula que la pau a Sud-àfrica té a veure amb el rugby, amb el futbol americà, i la pel·lícula és preciosa. I Otegi és un futbolero important, ell mateix jugava a futbol. El seu avi, el seu nom de guerra, el Gordo, li deien des de petit perquè era molt dèbil, per tot el contrari, per emborbar-se d'ell, era un home que no tenia
molta musculatura i xupava molta banqueta, no? Llavors, sí, és un home que en aquest sentit també té a veure amb el Mandela, però jo més que comparar-los, perquè clar, són realitats molt diferents, l'apartheid i el conflicte basc, jo m'agrada més que comparava amb el Mandela, que també parlar de mentalització, és a dir, el fet de que un home estigui a la presó per suposats delictes, entre cometes, no de tipus terrorista, sinó de tipus polític, li dona la mentalització, li dona un plus de credibilitat d'home que lluita per uns ideals i que és capaç d'afrontar la presó per lluitar per aquests ideals sense vessar ni una gota de sang. Sense Otegi, dins d'aquest panorama, dins d'aquest context tan complicat a Euskadi, al País Basc, avui seria impossible la pau? Impossible no ho crec, perquè la pau és una concatenació de circumstàncies. Per exemple, el poble basc surt al carrer contra ETA en nombroses ocasions. El poble espanyol també, però el poble espanyol els és igual. Però bueno, diguem que surtin bascos, milers de bascos cridant contra ETA. Això els afecta, perquè ells s'abroguen la representació del poble basc i veuen que el poble basc els dona l'esquena, que l'activitat policíaca els delmi i els porti a la presó 700 presos en aquests moments. Que les organitzacions, que ETA Batasuna sigui inclosa en el llistat d'organitzacions terroristes internacionals vol dir que llancen els serveis d'intel·ligència més potents del món en contra d'ell. Hi ha un arxipèlag de fets que fan que ETA quedi cada cop més aïllada. Per tant, en algun moment jo penso que també havien arribat aquí. En moments històrics determinats hi ha persones que són per la història que fan de locomotora, que tiren del carro, i aquesta persona és Otegi. Jo diria que Otegi és decisiu i facilita la pau, que sense ell probablement tot aquest cúmul de circumstàncies també hi hagués portat, però potser hauria estat més lent i desgraciadament amb més costos humans. Explica en un dels capítols crec que més interessants del llibre quan Otegi és un dels primers que diu que l'11M no ha estat ETA. Si podria recordar aquest esdeveniment. Sí, a més aquest dia el recordo molt també, perquè jo estava, en aquell moment, jo no exercia de periodista, estava de director general al govern tripartit, Pasqual Maragall, amb en Pep Bargalló i amb en Joan Saura, i com que jo soc, diguem, l'expert català en ETA, amb el president Maragall, aquell dia va ser un dia especialment dur. Bé, l'Arnaldo Otegi sap que no és ETA des del primer moment, perquè per la capacitat operativa que tenien en aquell moment, d'una banda no tenien capacitat per fer uns atemptats com aquells, i d'altra banda, quan ETA feia víctimes civils, ho imputava això que és terrible, és una terminologia que jo detesto, però és el que en diuen danys col·laterals, és a dir, ells no anaven a fer víctimes civils, si de cas se les trobaven. En el cas dels atemptats de l'11M van a fer víctimes, l'objectiu són persones. Llavors, en aquest sentit, ell està convençut de que ETA no ha fet això, ni per capacitat operativa ni per voluntat ideològica. I se la juga perquè el Bendacavi Ibarretxe en aquell moment ja havia sortit dient que havia estat ETA. Jo crec que en aquest cas, jo he parlat amb el Bendacavi Ibarretxe, ell es precipita, perquè quan hi ha una quantitat, diguem-ne, de morts, que són entre 7-10 morts, diguem que podria haver estat ETA, però quan es veu l'extensió de la massacre, llavors ja es veu que això és jihad. El que passa que també hem de pensar que la maquinària propagandística del Partit Popular ha sido ETA, i així es perden les eleccions. Parlant d'eleccions, com està veient la campanya electoral, aquesta campanya electoral sense l'ombra del conflicte basc, sense l'ombra d'ETA? Segurament és la primera en tota la democràcia espanyola, durant tota aquesta etapa democràtica, en què s'està parlant menys d'ETA, no?, en campanya. ETA, el terrorisme havia arribat a ser, estava entre la primera preocupació i la segona, entre l'atur i el terrorisme anaven al rànquing de les enquestes, i ara el terrorisme ha desaparegut, i si de cas
hi ha una preocupació és pel terrorisme jihadista, no pas pel Barça. Llavors, home, és molt important que no hi hagi una contaminació de violència amb cap ideologia, i jo diria que encara menys amb una ideologia independentista quan estem precisament replantejant el mapa polític d'Espanya, i en aquest cas amb el protagonisme de Catalunya. Per fortuna aquí no s'ha posat quasi bé ni un còctel Molotov ni s'ha cremat un contenidor, és a dir, és un independentisme que pot vantar-se justament de no ser violent. Acabarem el programa repassant les portades de la premsa electrònica, de la premsa digital, com fem sempre. Convidem el nostre invitat d'avui, Antoni Batista, a fer-ho amb nosaltres. Molt bé. Comencem amb la portada de VilaWeb, els temes destacats a VilaWeb. Entrevisten a Carme Forcadell, la presidenta del Parlament, que diu no hi haurà noves eleccions, hi haurà investidura. La presidenta del Parlament donarà per bona la independència quan tinguem seients a l'ONU, a les Nacions Unides. Es pregunta també VilaWeb si estem a prop de l'acord. Hi ha bones vibracions a la CUP per a l'acord amb Junts pel Sí. També destaca avui VilaWeb un manifest d'independentistes històrics detinguts en l'operació Garzón i també exmilitants de Terra Lliure i Època que demanen el pacte Junts pel Sí CUP. Què li ha semblat? No sé si ha tingut oportunitat de veure aquest manifest. Sí, jo veig VilaWeb habitualment i jo agafaria, ara ja faré de professor de comunicació, i jo agafaré tota la portada, més que anar a temes. Què ens diu tota la portada? La portada ens diu una cosa molt clara, que VilaWeb vol que hi hagi acord entre Junts pel Sí i la CUP. És a dir, això ens mena cap allà, i el titular gran és el que ho diu més clar, l'autoritat, una de les primeres autoritats, si no la primera per representació, la presidenta del Parlament, que diu taxativament, no hi haurà noves eleccions. Hi haurà investidura. Bueno, això és arriscar molt. No sé, jo francament tinc la sensació que m'han aixecat la camisa moltes vegades dient-me coses que passaven i que després no passen. Aleshores jo ho poso en suspens, veig la línia editorial de qui m'està dient això, per tant la respecto, però penso que és parcial, i en funció d'això jo trec les meves conclusions, que no són les de VilaWeb. Que és el que hauríem de fer sempre, treure nosaltres les pròpies conclusions, com a lectors crítics de la premsa. Veiem més portades. Sala i Martín creu que Duran és un cafre anticatalà a les notícies. Per sort, d'aquí una setmana estarà acabat políticament, ha dit l'economista Sala i Martín. Tardà compara la CUP amb un exèrcit derrotat per cridar a l'abstenció i no recomanar el vot per a Esquerra. No sé si vol afegir alguna cosa a aquestes dues informacions que li criden l'atenció. Miri, jo puc agafar les tres fotografies que hi ha. A veure, el que diu el Sala i Martín, dir cafre amb una persona em sembla fort assenyat. Jo crec que no se li pot dir cafre ni al Duran Lleida. Aleshores, dir cafre és una frase del color de les seves americanes, vistosa. En Tardà, jo crec que en Tardà, jo respecto molt el Tardà i diria que l'aprecio i que l'estimo. Jo vinc del suc, com ell. I crec que és el gran polític d'esquerres, d'Esquerra Republicana en aquests moments. Aleshores, dit això, des d'aquest efecte intens, dic, home, l'exèrcit derrotat, a mi m'agradaria veure la frase en el context que ho diu. I després el debat, jo vaig veure aquest debat de 8TV, el cara a cara entre Duran Lleida i Homs, i el meu titular seria no van dir ni una paraula de corrupció. És a dir, estaven enfrontats en tot, però del tema de la corrupció els convenia callar perquè és el que els unia. Més portades, més digitals. Nació Digital titula avui militants històrics de l'esquerra independentista reclamen un acord entre Junts pel Sí i la CUP. L'altre titular, Rodalies funciona a mig gas després del caos pel robatori de Coure. També en eleccions, en informació de campanya, Francesc Homs demana als simpatitzants de la CUP que votin Esquerra el 20.
Bueno, això és una fotocòpia del VivaWeb, només que el VivaWeb diria que oscil·la cap a esquerra i aquest oscil·la cap a Convergència. Més digitals, món.cat, Junqueras, avui l'ha entrevistat, estem més a prop de l'acord que fa un mes. Homs crida als simpatitzants de la CUP a votar a Esquerra el 20D. Ja saben que la CUP, una part de la CUP ha demanat l'abstenció i després hi ha dirigents de la CUP que han dit que votaran en Comú Podem. Entrevista a Homs a Catalunya Ràdio, marxarem de Cap d'Any amb un acord per configurar un govern fort. Més digitals, toca crònica, l'àrea metropolitana de Barcelona es manté com a coladero d'alts sous, és el titular de portada d'aquest mitjà. Veiem també la premsa electrònica que s'edita a Madrid, l'Espanyol, el nou projecte editorial de Pedro J. Ramírez. Pedro Sánchez insisteix en disparar contra Rajoy al marge que es traduïsca o no en vots el 20D. Ha estat molt criticat, sobretot per les files del Partit Popular, la virulència de Pedro Sánchez en el cara a cara de dilluns, però potser era l'única opció que li quedava, ser més agressiu amb Mariano Rajoy. Home, jo crec que els casos de corrupció del Partit Popular són tremendos i immensos, i ells és com si no els hi toqués ni de prop. Llavors jo crec que en Sánchez aquest debat, pel que jo he anat veient, és el que ha tingut més força, més punts, és el que li pot donar més electors indecisos. El que no m'agrada a mi, el Pedro J, no m'agrada, l'Espanyol tampoc, i no m'agrada sobretot que en periodisme es faci servir el llenguatge bèl·lic i el llenguatge militar. Pedro Sánchez insiste en disparar contra Rajoy. Perdoni, disparar contra Rajoy és una animalada. No diguem aquestes coses. S'utilitza massa el llenguatge bèl·lic en periodisme polític. Massa. I en futbolístic també. Jo vaig fer un estudi de periodisme futbolístic, el llenguatge futbolístic remata, instinto asesinos, dispara a puerta, sí. Veiem més mitjans, el diario.es, Rajoy es va fotografiar el 2008 amb els amics que van cobrar 1,5 milions en negre per reformar la seu del Partit Popular a Gènova. Entrevista en Albert Rivera, diu que se'n riu quan li diuen que són el partit de l'IBEX 35. Aquesta expressió que s'ha posat de moda per a criticar a Ciudadanos. Més digitals, Público recorda que el PP podria bloquejar qualsevol iniciativa per reformar la Constitució si aconsegueix 117 escons. Els conservadors poden complicar qualsevol modificació, per lleugera que sigui, exigint un referèndum amb només 35 diputats o 27 senadors. I finalment crec que toca veure el Confidencial. Interior investiga Vodafone per el amaño del contracte per l'escrutini del 20D. També diu el Confidencial que Génova admet que Sánchez va bloquejar el debat i que no va deixar a Rajoy col·locar els seus missatges, col·locar les seues propostes. Fins aquí el repàs a la premsa, també l'entrevista, la conversa d'avui amb l'Antoni Batista, que avui, recordem-ho, presenta este llibre, La força de la Pau Otegi, amb pròleg, no hem dit, amb pròleg de David Fernández, l'amic català d'Otegi, no, diu el llibre? Bueno, un dels molts amics catalans d'Otegi. Ell prefereix dir que són companys de lluita, però evidentment són amics, però jo he agafat el David primer perquè jo crec que el David i jo som amics abans que ell fos amic de l'Otegi, o sigui, ens vam conèixer abans que ell conegués a l'Otegi, i perquè és un periodista molt bo, que escriu molt bé, d'una generació jove que coneix bé el conflicte basc. Esclar, jo he dedicat mitja vida a explicar el conflicte basc periodísticament, aleshores amb en David diguem que dono relleu amb una generació que coneix el conflicte basc i que l'explica molt bé. Toni Batista, gràcies i que vagi molt bé la presentació. Molt bé, gràcies a vosaltres.